Bárbara. Sí. Hòstia, perdoneu. Perdoneu. Quin susto. Hòstia, sóc jo. Era jo. No, bueno, sabeu, és l'alarma aquesta que han enviat aquest any de Protecció Civil. Sí, mal moment per sonar, també, no? Estàs parlant d'una guerra. Bueno, quin mal moment. M'he espantat perquè pensava que em trucava Pablo Motos per renyar-me. Es veu que va anar Alfonso Guerra, sempre porta gent de primera línia. Activa, important en la actualitat política. I va anar Pedro Guerra, Pedros... No. Alfonso. Pedro Guerra és un tio collonut. Bueno, i va dir... És que no se puede hacer nada. Antes se hacían chistes de mariquitas y de nanos. Un tio que està al corrent de tot, eh? Any 2023, diu, antes se podía hacer chiste de mariquitas y de nanos y tal. Y ell diu, calla, calla, li diu el Pablo Motos, que aquí vienen muchos cómicos y me lo comentan. Es que no se puede hablar de nada. Li diu, però ojo, ja és una cosa que us comento, si tu després fas acudits de Pablo Motos, pot ser que et truqui una formiga. I això és veritat. I et truquen i et diuen, bueno, estamos, Pablo está muy preocupado porque hablas, haces bromas de él. ¿En serio? Y ella diu, sabes lo que quiero, ¿no? Y tú dius, la tarjeta de l'Hormiguero.